Busco sempre en un llibre de cuina motivar, no? Fer-te venir ganes d'engegar el foc. El foc s'ha d'engegar amb il·lusió. Si no, ni una truita surt bé si no hi poses ganes. Al cap i a la fi, una recepta no deixa de ser una fórmula culinària que emparella aliments, però que aquesta fórmula tu l'has de sentir com que fos una partitura musical. Tu n'és l'intèrpret i hi pots fer les variacions que vulguis. Però sí que hi ha unes fórmules que sovint tenen molts anys, que les continuem exercint, i d'altres han arribat de manera forana perquè ens estem globalitzant, ens estem barrejant, i d'altres són d'inspiracions molt modernes. Vull que et diverteixis a la teva cuina, vull que quan engeguis el foc i hi esmercis temps, aquest temps es tradueixi en bon rotllo amb els de casa teva, realment amb unes bones digestions, i el que et deia, en aquella tranquil·litat de que no perdrem aquests pagesos, aquests pescadors, aquesta gent que cuida animals al corral, que continuen amb aquesta cuina perquè tenim els asos que són els productes.